Va, hem escoltat el videoclip de Minimal 21. Com es deia, per cert, el videoclip, Joan? A veure. Ah. El dia que Dante va baixar a l'infern i es va trobar una divina comèdia. Has entès alguna de les paraules que has llegit? Sí, qui és en Dante? Això sembla una frase d'aquestes quan et castiga el professor, no? Sí, de, que escriu-la 100 vegades, eh? Home, tu, jo era dels que enganxava 5 bolis amb celo i tot, eh? Sí. Sí. Home, clar, si em feia 100 cop i no em faria 100. Però et sortia bé, perquè jo sí, ho vaig provar, però mai em sortia. La primera vegada, llavors es desenganxava tots els bolis sí, i a torts. Sí, que no. Que va, que va. Guaca, guai, jo ho provaré. Tu, mare, estàs bé, no? Veig? Sí. Tu la teva, tranquil·la. Això és que no mengen pèsols. Si mengéssiu pèsols, no estaríeu pas així. Va, a qui li toca fer la pregunta? A mi! Va, doncs, què volíeu ser de grans quan éreu petits? Què volíem ser de grans quan érem petits? Filosòfica, no? Com la... A mi m'agradava... Bueno, volia ser astronauta, jo. Però era, després vaig veure que era molt complicat, això, de ser astronauta. Que guai, no ser astronauta. T'imagina't, eh? Poder sortir allà fora i veure tot allò. Extraterrestres. Sí, sí, sí. Jo no tenia cap vocació. No, de fet, encara segueixo buscant la vocació. Tu vas per allà, no? Sí, no he tingut mai de petit una vocació clara, no? Molt bé. Per cert, no sé si l'hem ensenyat. Aquest és el disc de Minimal 21, eh? Què et sembla, la caràtula? Tu que sempre critiques les... A veure. Els discos, eh? Et sembla? És maco, el dibuix, les lletres, eh? Di... Els lacastitos eren de veritat? Sí. Sí, sí. Aviam, treu-te això, perquè si no, no se't veu, eh? La cara no anem gaire bé. Va, ho deixem aquí, eh? El barret aquest i ja està, va. Vinga, barret rompero. Bueno, us agrada el disc o no? Sí. Eh? L'he vist. Així, molt modernet, tu. Va, a qui li toca? Jo. Quina era la vostra joguina preferida? A mi m'agradava molt jugar al tragaboles i al Simón. Oh, que bo, el tragaboles. Els hipopòtams. El tragaboles el té la meva germana i el Simón el tinc jo. Ah, doncs mira, un dia m'heu de convidar a casa a jugar, perquè jo no el tinc. Ui, el Simón enganxava. Sí. Aquells hipopòtams que pitxes i agafen boles. Això que ho fabriquen, avui en dia? Sí. Jo he vist un tragaboles de viatge, que és amb dos hipopòtams i està com... Al McDonald's! No. Intentem no fer publicitat, si no t'importa. No, és una joguina que es compra a les botigues. I està com... Bueno, té com una tapa, perquè no surtin les boles volant, i està molt bé. Ara que està molt de moda recordar les coses d'abans, heu pensat mai en fer una cançó sobre jocs o...? A què l'he vist, el tragaboles aquest? Sí, li acabo de fer una pregunta, Joan. Bé, va. Pensar en fer una cançó sobre algun joc infantil. El tragaboles, per exemple. Sí. Que no t'hi veig, eh? Jo t'ho dic sincerament amb la teva veu, eh? No t'hi veig. Tragaboles. No sé. Mira l'estribillo de l'anunci, eh? Tragaboles. Tot és possible, no ho sé. No, la veritat és que no ho hem pensat. No ho hem pensat. No. Ni ho pensareu tampoc, no, bàsicament. Espera, quina era la seva joguina preferida? A mi m'agrada... Puc fer publicitat? Sí, va. Sí, sí. Els Playmobil, era un fanàtic dels Playmobil. Ho diu cada grup que ve, diu el mateix, eh? Sí, va, sí, sí. Un poc original, però... Els Playmobil. Ja estan contents els Playmobil. Sí, em fotia unes ciutats enormes, em feia amb les caixes de les joguines. Els cabells. Sí, bueno, de tot. Em feia hotels, feia hospitals, muntava unes pel·lícules amb els amics i era... Teníem un pati a l'escala i fèiem allà un show. Tremendo. Ah, sí. Saps què? Què? El cosí del meu pare sí. Té l'orella com la mida d'un Playmobil. 7 centímetres d'orella. Però tu creus que això ho has de dir aquí? Ja t'ho faràs, eh? Llavors si et diu algú... A mi també m'agraden les Playmobil. No, és el cosí, home. Tinc la caseta de Playmobil. Sí, home, 7 centímetres així. Mare, és igual l'orella. Ens és igual l'orella, el teu tiet. És igual que jo, no? Que no és el meu tiet, és el meu cosí. El teu cosí. Va, de què parleu vosaltres a les cançons? Canviem de tema. Les cançons són viatges interiors. Que venia aquest i això aquí. Aquí parlant de l'orella, del cosí, i ara tu viatges interiors. En fi, són sentiments, bàsicament, que tinc en el moment que haig de composar la cançó i em surten de manera bastant espontània i parlant, pues, no sé, de l'amor, de les meves filles, de la relació de parella, una mica de tot. Inspira, no, tenir fills, diuen els músics? Bueno, és una altra manera d'estimar, que no coneixes fins que no tens els fills. Caram. Però...
però bueno, pot inspirar o pot no inspirar, no sé. Ja, quan tenen més de 10 anys, ja, com ells, ja, ja desinspiren, eh? No, poden inspirar sentiments diferents. Sí, exacte. Sentiments de... Una cosa, de quin color tens els ulls? Això és una pregunta periodística, Aina? Vine, mira. Blau. Verd, verd, grisos... No sé. Verd, marró... I tu? Al voltant negre, no, Aina? Va, aquí li... Va, pregunta tu. A qui li toca? A la Sílvia. Va, Joan. D'on vau treure les claus del vídeo? Aquell vídeo que surt de claus? Ah, els claus penjats. Doncs això ho va fer la productora del videoclip, que bueno, va ser qui va tenir la idea de que posarien el vídeo i van ser les que van treure les claus. No tinc ni idea si eren les claus de casa seva o no, però bueno, sé que el mòbil el tenen penjat, no? Sí. S'ho va quedar una d'elles, o sigui que no era... No era... Van fer un mòbil amb tot de fils. I un mòbil el... vols dir jo que fa sorollets, no? Sí, són unes coses que estan penjant i això... Alguna d'elles s'ho va quedar perquè ens va dir que això que ho tenia penjat a casa, o sigui que no eren claus que obrissin portes, perquè si no, no estarien allà penjades. Penjant. Per cert, vau quedar tercers, en tercer lloc de... Sempre quedeu tercers, eh? Dels videoclips de l'Enderroc. No. Del programa Enderroc TV, que el passem aquí també, per cert. No, no és exacte, no, això? És bueno, que... és que cada setmana hi ha una llista. I la setmana, aquesta setmana, estàvem en el tercer lloc de la llista de... Per tant, heu de tercers, no? Sí, bueno, però que és una cosa molt... que està movent, sí. Pots pujar, baixar, sí. I també heu actuat al BAM, que és un... pots dir que no, eh? És la canya, això. Sol qui... Sí? Sí, sí, la canya. M'ha mirat amb una cara. Sí, sí. Bueno, és un orgull, no?, poder tocar festivals així. Una passada. La veritat és que sí. I anàveu abans, per cert? Abans de tenir un grup, a veure-ho? Sí, sempre, avui. Són les festes d'allà, cara. És que, bueno, simplement surts i vas a petar concerts, vull dir. I t'hi pensaves que algun dia estigués tu allà, al BAM? No, pensar-m'ho no ho desitjava, però clar, però deies, hòstia, a més allà a la plaça de la Catedral, un escenari supergran, molta gent, va ser molt guai. Va ser guapo, sortir a l'escenari i tocar. No t'agradaria, tu? Sí, però em faria vergonya. Clar, mira, igual a tu et faria vergonya alguna cosa? Jo no crec que et faria molta vergonya, no. Va, Mar, pregunta. La 2, la número 2. Va, número 2. A veure. Quins són els què? Quins són els teus dibuixos preferits? Dels dibuixos de la tele, dels dibuixos animats? Jo era de Bola de Drac. Sí, senyor. Nosaltre. Sí, bueno, suposo que potser per edat, no? Sí. Però era... Em vaig gravar tota la sèrie, abans es gravaven cintes de vídeo. La tens tota amb cintes? La de Bola de Drac. Saps què? Tota, el sencera. Meu pare era fan, ja li va pillar una mica. Tu has de treure tots els drets bruts de la família aquí. I la meva mare, quan ell treballava, li havia de gravar els episodis perquè ell se'ls volia mirar. Això de gran, ja? Sí. Per cert, quantes cintes deus tenir, no? Força, sí, força. Es gravava amb una opció que era de long play, que feia durar la cinta... Amb menys qualitat, però que... Sí, que feia durar el doble la cinta. I, sí, sí. I tu?